Tot i que aquest matí ha aparegut una pintada amb el signe de la dona a la façana de l'Institut Joan Triadú de Ribes de Freser, l'activitat al centre ha estat la d'un dia qualsevol. La mateixa situació s'ha viscut a l'escola Tomàs Reguer de Ripoll, fet que no ha evitat que en aquest centre es dugués a terme una acció reivindicativa a favor de la vaga feminista. S'han penjat unes bates al pati. Va semblar que era afegir un dia més de festa del que últimament ens hem trobat per raons de neu i per dies de festes ja normals, doncs si ens afegíem a la vaga era donar un altre dia de festa a l'alumnat i ens semblava que en aquest moment prioritzàvem la normalitat de les classes a fer un seguiment de vaga. Diverses institucions públiques també s'han adherit al Dia de la Dona Treballadora. L'Ajuntament de Ripoll ha organitzat la lectura del manifest de la jornada i el consistori de Camp de Bànol va celebrar ahir un ple extraordinari de suport a la igualtat de gèneres. El Consell Comarcal, a través de les xarxes socials, ha afirmat que com cada dia reivindica la fi de les diferències. I per tant, com a Ajuntament, doncs, evidentment al costat de la defensa també de la igualtat de les dones, igualtat efectiva, perquè parlem molts casos d'igualtat, però hem de seguir avançant per garantir doncs, que sense mesures proactives la pròpia societat desenvolupi ja una situació d'equiparació. La Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès també dona ple suport a les reivindicacions. Inclús tenia previst parar la seva activitat habitual durant unes hores. Nosaltres som una empresa que els nostres col·laboradors hi ha majoritàriament dones i per tant això ens fa que tinguem un especial interès en fer-ho fàcil i en què realment es pugui manifestar que entenem que la societat, sobretot la societat del segle XXI, hagi de progressar i a més d'una manera, si pot ser exponencial, en aquesta direcció que es proposa en aquesta jornada. Respecte als transports públics, ja s'havia anunciat que avui només circularien un de cada tres trens de Rodalies.